Aquest any anem a començar el pregó, aquest any hem començat mitja horeta abans per temes organitzatius de la festa. Atès que tenim ara cal jove que està preparant aquí l'entorratge, i abans de passar als autèntics protagonistes d'avui, que els tenim aquí molt ben vistos, us parlaré com a alcaldessa amb l'equip de regidors que estem avui aquí a davant de l'Ajuntament. Ens han passat moltes coses, coses bones aquest any, al poble, i algunes que no tant. I volia fer un repàs, ara que els tinc tots aquí, per poder anar a parlar. Vam començar aquest mes de gener amb la inauguració de la nova escola. I ara us puc dir que tenim la nova biblioteca que s'està construint a Can Duart, gairebé acabada, i també comença de construir la nova sala polivalent on hi podrem celebrar actes culturals i concerts musicals. Farem les coses com sempre, amb la cura per poder gaudir d'aquests equipaments que donaran uns bons serveis als municipis. És un orgull veure com Vilablareig és un poble on tothom li agradaria venir a viure i disposem dels equipaments per fer gaudir la vida de la gent. També hem continuat apostant per la cultura i preservar el patrimoni, i en breu s'iniciaran les obres per habilitar el camí fins al monument funerari de la Torratxa per poder-hi accedir. Inicialment s'hi va posar una cúpula, ho heu pogut veure davant de Sant Mena, i ara es construirà un camí d'accés per poder-la visitar més còmodament. També aquest any ens han donat un parell de premis com a poble. El Premi Enderroc a la nostra ràdio municipal per la seva perseverança i bona feina feta al 100% amb música en català, i també un premi d'alimentació al millor cop de crema amb una pastisseria d'aquí del poble. En temes esportius també hem tingut moltes coses que ens han agradat molt, tant el bàsquet que ha pujat a Primera Catalana, com tenim també dos equips de futbol que properament farem aquí a la plaça el reconeixement esportiu. Hem tingut un tema que ens ha fet anar un xic de bòlit, i és el tema de la sequera, ho sabeu molt bé. Vull fer un reconeixement a la majoria dels veïns i veïnes de Vilablareig per la seva conscienciació. Hem de continuar molt atents perquè, tot i les inversions previstes, necessitem el suport de la ciutadania i estic convençuda que així serà. Dir-vos que aquest any podrem obrir la piscina municipal i estem preparant algunes reformes perquè hi hagi més espai lúdic per a tothom. Vull donar un missatge molt clar a tothom, i és que la sequera no es dona per acabada i, per tant, des de l'àmbit municipal continuarem molt atents en aquest tema. També en temes de medi ambient, destacar que aquest any hem fet els 10 anys d'implantació del porta-porta i, com sempre, conscienciats en quines noves mesures podem contribuir per la millora del medi ambient. Hem rebut subvencions per fer la compra de vehicles elèctrics i estem creant la primera comunitat energètica local, en el qual molts de vosaltres em consta que allà us hi heu apuntat i veureu reflectides en les vostres factures. També tenim, sabeu, la majoria dels equipaments municipals amb plaques fotovoltaiques i hem fet molts punts de recàrrega de vehicles elèctrics. També dir-vos que fa pocs dies hem fet la festa de la gent gran, que va ser un honor i que tothom hi va participar i va ser molt efectiu. La veritat és que la gent estava molt contenta i sempre us dic que sou vosaltres els que feu que això sigui possible. I també vull fer un reconeixement molt gran a tot el teixit associatiu del poble, i aquí en tenim un gran exemple. Tenim entitats esportives, culturals i socials que, sense elles, aquesta cohesió de poble que nosaltres volem no seria possible. Vull fer un agraïment des del cor a totes elles, que de forma voluntària i amb un servei públic dediquen el seu temps a compartir-nos i fer que en aquest poble hi passin moltes coses. Un agraïment molt sentit a totes elles. Permeteu-me també, en nom de l'Associació de Veïns i Veïnes, que properament tindrem el 26 de maig un acte molt bonic aquí al poble per lluitar contra la malaltia de l'ELA, i que Vilablareig segur que s'hi portarà. També vull fer esment al nostre jovent, mobilitzat com mai, engrescats durant l'hivern amb l'esplai i organitzant cada vegada més activitats pels nostres joves, casals i matins actius. I sobretot, com molt bé expliquen els responsables, creant valors
i educant els nostres infants en l'àmbit del lleure. Moltes felicitats. També sabeu que hem adjudicat 6 pisos de protecció oficial i estem valorant noves alternatives. I ara sí que passo a presentar els autèntics protagonistes. Aquest any celebrem 50 anys del pessebre vivent a Vilablareig. Es diu molt ràpid, però celebrar 50 anys d'una entitat és un gran honor per al municipi i un exemple de bona feina i d'implicació pel poble. Persones que sempre han estat al servei del poble i que em consta que per les darreres reunions tenen noves idees per anar treballant al municipi. Tot això és molt encantador. Una entitat que ens fa gaudir de les tradicions en un entorn tan bonic com tenim, com són els voltants de Sant Mena. Una activitat on hi participen els més menuts i els més grans. I aquí, al balcó de l'Ajuntament, hi tenim una representació del pessebre vivent de Vilablareig. Segur que amb moltes anècdotes i bons moments. I em fa especial il·lusió que avui esteu aquí perquè en puguem gaudir. Avui tenim aquí a la Natàlia Andreu, a Miquel Moles, a Pep Morales, a Josep Aurí, a Joan Gironès, que també estan aquí amb nosaltres, a Carme Noguer, a l'Ingrid Claret, la Mònica Fortià, a Quim Jordà, a Antoni Serra, a l'Agustí Feliu, a l'Ernest Moles i a Pep Angelat. També un reconeixement a totes aquelles persones que van iniciar i avui ja no es troben entre nosaltres. Quan vam parlar amb la Natàlia, ràpidament ens va agradir el fet que poguéssim celebrar el pregó de la Festa Major de Vilablareig. I per tant, us cedeixo la paraula. Tot per vosaltres. Benvinguts, vilatans i vilatanes. Benvinguts a la Festa Major de Vilablareig. Nosaltres som l'associació Amics de Sant Roc de Vilablareig, els organitzadors del pessebre vivent de Vilablareig i col·laboradors de Ses Majestats els Reis d'Orient a la seva cavalcada pel nostre municipi. Som els últims hereus d'una tradició que va començar fa 50 anys. La senyora Paquita Charles, la jornada del mossèn Josep Curt, va tenir la idea de casar, de crear un pessebre vivent a Vilablareig, a l'entorn de l'església de Sant Menta. Per tirar endavant el seu projecte, va demanar col·laboració amb un sandiller de la Gran. Els que en aquell moment eren catequistes, nens i nenes que es preparaven per la comunió, tant la segona la primera comunió. I amb ells va tirar endavant la primera edició del Passeig de Viver, que això ja han passat 50 anys. En els que hi ha hagut tot un seguit de canvis i evolucions. S'ha passat d'un Passeig de Viver molt rígid, on gairebé no era ni vivent, a un pessebre vivent molt més amable i fins i tot dinàmic. Evidentment, tots els canvis han vingut donats per a les moltes persones que durant aquests anys i amb gran encert sempre s'han preocupat, treballat i implicat en que aquest nostre pessebre pugui arribar fins avui, aquí. Aquí i ara, el nostre reconeixement i agraïment a tots i totes per fer possible poder arribar aquí a celebrar aquests 50 anys. El que sí sempre s'ha mantingut és el lloc on s'ha d'entrar la representació. Ha sigut a l'entorn de l'església de Sant Mena. Amb més o menys quadres, depenent de l'any i de l'afluència de gent que teníem, i els programes sempre han donat tot el que han pogut i gràcies a això hem pogut arribar a celebrar cada edició del nostre pessebre. També estem molt orgullosos de poder celebrar que nosaltres, els Amics de Sant Roc, portem gairebé 50 anys al costat de Ses Majestats dels Reis d'Orient i preparant i col·laborant la seva arribada al nostre municipi. Des de la nostra història també hem col·laborat en la Fira de Tardor, com a l'Ajuntament, vam col·laborar en moltes edicions de la cursa de Sant Roc al costat de l'agrupació atlètica de Vilablareig. També som els responsables del bar que cada any es munta a l'esplanada de l'Ermita de Sant Roc. Fins i tot quan la placa celebrava davant de l'església de Sant Mena ara fa una bona colla d'anys. Aquest bar és una font d'ingressos de la nostra associació. Ah.
va tornar al cop i ens ha posat tot. Durant aquests 50 anys, de fer notar que sempre arriba la imatge que sóc corrent aquí, en principi aquí és la representació del Pesebre, i a tot una feinada a idear, a treballar, a preparar, muntar, a muntar, i a deixar tots els elements i decoracions dels diferents quadres. Doncs és una feina que generalment no es veu, però és la més important de que un Pesebre molt bonic. Aquests 50 anys han passat moltes situacions per rememorar uns mites d'anècdotes podem recordar que tenim més joventut acumulada, aquests esmorzars estan a l'esquet, previs a la feinada de condicionar els quadres del Pesebre, que per cert, i tots els voltats, anàvem per feina. No ens oblidem que sempre hem tingut la col·laboració divina, per dir-ho d'alguna manera, en l'aspecte dels fills d'il·luminació dels quadres. Doncs no t'explica això per banal que mai hagi passat cap incident important. Potser perquè tenim fill director amb el global. També és cert que els professionals dels fils que fan la instal·lació porten molts anys d'experiència i amb molts recursos limitats fan meravelles. Recordem aquells matins freds, anàvem a bosc a buscar bruts i alguna escàcia per decorar els quadres del Pesebre. Avui seríem uns delinqüents de la natura. Parlant de natura, durant aquests anys, al voltant del Pesebre s'han fet podes selectives. Ens consta que algunes no han sigut a l'agrat de tothom. Fred, la mare de fred, pluja, gelada,